La idea era millorar l'autoestima de la ciutat, però la ciutat ja era guapa, però tenia alguns defectes i en tot cas el que tenia algun complex d'inferioritat. La qüestió de dir-se a si mateixa, ets guapa, però si tu dius ets guapa, la gent no s'ho creia. Posa't guapa. I s'hi va posar. L'important va ser suscitar una participació econòmica d'entitats privades de la ciutat, que això és era una forma relativament innovadora en la gestió dels temes urbans, no? Tenim una tendència a considerar que l'administració és un calaix i el sector privat és un altre calaix i que no hi ha gaires ponts d'interrelació o de cooperació, no? I en canvi, en el cas del paisatge urbà, s'ha vist que a Barcelona vam estar capaços de saltar aquest pont. No? Me'n recordo perfectament, per exemple, de la rehabilitació de la Pedrera. És a dir, la rehabilitació de la Pedrera, canviant aquell color fosc que tenia per aquest color com original de la pedra, va ser un gran descobriment, no? O millorar Can Batlló, la Casa Ametller, que després s'han convertit en una de les actius de l'atractiu de Barcelona més important, no? Jo crec que aquesta ha estat la gran virtut del paisatge urbà, de sumar la gent, primer en motiu dels Jocs Olímpics, a fer un esforç de rentar-se la cara, i després ja en una segona fase amb un esforç més elaborat de veritablement transformar una ciutat grisa en una ciutat transparent. L'espai públic és l'espai on compartim els valors als ciutadans. I per això el volem guapo, per això el volem ordenat, per això el volem que sigui expressió de la convivència i dels valors democràtics d'aquesta ciutat de Barcelona tan mediterrània. La rehabilitació ara és més necessària que mai i, per tant, en aquest sentit, crec que seguir amb la política de rehabilitació, que ara té més importància relativa a la ciutat. I després jo crec que lluitar per un tema que em sembla molt important, que és el de l'accessibilitat. Accessibilitat en l'espai públic, que vol dir que hem anat posant escales mecàniques a molts indrets on abans no n'hi havien. En aquesta ciutat de Barcelona, la part que va costa amunt, hem posat moltes escales. I després un tema molt rellevant en els edificis. Estem posant més ascensors que mai, no? I això forma part també de rehabilitar, envellir, però sobretot fer possible que aquesta Barcelona guapa, a més, sigui accessible. A nosaltres ens va tocar desenvolupar l'inici de l'ordenança, amb el qual vam començar per ordre i vam començar fent alguns inventaris de coses que eren necessàries en la ciutat. Potser el primer de tots va ser el de la publicitat. Cal recordar que en l'any 99 el 90% de la publicitat de Barcelona era il·legal i que al cap de 4 anys el 90% de la publicitat de Barcelona era legal. Per tant, al seu inici el que vam és fer un escàner de la ciutat i després doncs, anar arreglant per ordre aquells aspectes que ens semblaven més necessaris. En la segona fase vam entrar dintre dels habitatges i vam entrar dintre dels edificis. Vam passar dintre de les cases de les persones, aprofitant per arreglar vestíbuls, millorar accessibilitats, facilitar la col·locació d'ascensors i fins i tot arribar a dintre les mateixes cases, millorant també l'accessibilitat o, per exemple, fent programes per la millora de l'aïllament acústic o la millora de la conservació d'energia en programes com el doble vidre, etc. El carrer ha de continuar guanyant més espai pels vianants
I, per tant, vol dir que a poc hem de continuar eixamplant les aceres, hem d'anar traient aspectes que puguin dificultar el poder anar passejant, badant, mirant, i que cada vegada ha de ser una ciutat més amable per anar a peu, cosa que no és gens fàcil amb les ciutats grans i de la importància i l'activitat que tenen ciutats com Barcelona. Aquesta ciutat destaca per dues coses, per conservar el que té i per obrir camins nous. Jo crec que en aquests anys, en aquests 25 anys, hem fet dues coses. Protegir molt bé i afiançar-nos a Ciutat Vella i a l'Eixample, que són els barris històrics, junt amb d'altres d'una escala més petita, però a la vegada hem recuperat tot el Poblenou i tot amb el 22 arroba i tota la façana marítima i tot el desplegament cap al Besòs amb el Fòrum i la prolongació de la Diagonal i, d'altra banda, cap a la plaça Cerdà. Aquesta convivència d'escenaris de tota la vida, d'escenaris tradicionals i, a la vegada, de nous escenaris, de nous àmbits de transformació on la ciutat pot esplaiar-se i pot experimentar i pot crear fenòmens nous, és el que ens ha permès i el que jo crec que ens dona una gran personalitat com a ciutat. Jo estic convençut que l'espai públic és un gran factor de cohesió social i territorial. I, per tant, aquesta igualtat en l'espai públic de la ciutat, que s'ha treballat molt a Barcelona, hem de seguir també, hem de seguir treballant. I un repte que va molt lligat, aquest, i és que l'espai públic tingui elements d'identitat. És a dir, elements que permetin que les persones se'l facin seu i puguin establir vincles emocionals i efectius amb l'espai públic. En definitiva, que els espais passin a ser llocs. Llocs en els quals les persones s'hi sentin identificades i, per tant, siguin amables, siguin càlids, i permetin que hi hagi molta vida de barri en el conjunt de la ciutat. Jo crec que és important que les campanyes de paisatge urbà també vagin estenent, no?, el conjunt de temes que aborden. Sostenible, accessible i molt comunitari. Molt pensat per fer possible la vida de barri, la interacció, la cohesió social. Perquè, en definitiva, són les característiques que defineixen una ciutat mediterrània, una ciutat on la gent s'apropia molt de l'espai públic, però una ciutat mediterrània del segle XXI. Una ciutat ha de ser imaginativa i en determinats moments ha de ser transgressora, inclús transgressora. Però això s'ha de fer dintre d'un ordenament i, per tant, el que hem d'aconseguir és que hi hagi un conjunt de savis, que jo sempre dic, que marquin unes pautes i ens hem d'ajustar aquestes pautes. Jo sempre dic que Barcelona ha de tenir molt clar què vol ser i què no vol ser. I això és unes definicions que cada un pot tenir la seva, que hem de ser capaços, entre els diferents grups polítics, de posar-se d'acord i llavors, amb això, ser estrictes i aplicar la normativa a consciència de manera que cadascú no pugui fer el que vol. No? L'aposta perquè Barcelona es dotés d'un ens administratiu en favor del paisatge urbà va ser una aposta de tots, unànim, i aquesta va ser l'aportació tant del govern com des de l'oposició. I al llarg dels últims anys també hem mantingut aquesta aposta del govern i l'oposició en favor no tan sols d'una agència, d'un institut del paisatge urbà, sinó d'enfortir-lo cada cop amb més oportunitats per als barcelonins i per a la nostra ciutat, sinó també amb més recursos, que és el que és imprescindible. Barcelona ha de millorar i Barcelona ha de fer-se una ciutat molt més propera al ciutadà. Hem enfortit la xarxa als barris, però ens queda molt camí per recórrer i, sobretot, Barcelona és una gran ciutat, però com totes les coses que t'estimes a la vida, has de tenir cura d'ella. Aquesta campanya ha transformat una mica la mentalitat de la gent, no? I la gent ha entès que la ciutat s'ha de cuidar, no? I no tenir en compte el manteniment d'una ciutat, doncs és un greu error. Barcelona ha de conciliar, ha de compatibilitzar modernitat i tradició, turistes i veïns. I el que hem de tenir molt clar és que ha de ser una ciutat de llibertat, de respecte i amb unes normes bàsiques de convivència que no podem trencar. Barcelona és una ciutat que agrada perquè és una ciutat singular, i és singular perquè descriu la identitat pròpia de ser capital de Catalunya. Ha de ser digna, endreçada,
amable i respectuosa, en definitiva, de qualitat. Jo crec que Barcelona és guapa perquè es veu guapa ella mateixa. És i serà encara més guapa en la mesura que sigui més accessible, més sostenible, més cohesionada, més comunitària. Que sigui l'espai públic que entre tots hem decidit i que no uns pocs no decideixin quin espai públic hem de fruir tots. Barcelona és guapa perquè guapes són la seva gent. En tan sols 5 anys, els barcelonins hem posat Barcelona guapa, guapa, de veritat. No sé per aguantar. Recordo els fets, recordo que després, no?, veure Barcelona com va recuperant les seves façanes. Barcelona posat guapa va donar un nou impuls a la ciutat perquè va ser capaç no de fer una nova ciutat ni de variar-la, sinó de conservar la que tenien i revaloritzar-la. Segueix així, guapíssima. Cuida-la. I estima-la. És a dir, aquesta campanya de Posa't guapa em sembla que va més adreçada a fes de Barcelona una ciutat impersonal. Això és el que jo penso. Jo discrepo. Jo penso que és tot el contrari. O sigui, és la manera de donar les eines perquè tingui Barcelona la seva pròpia personalitat. Sabeu que a Barcelona hi ha moltes illes que encara estan per descobrir? Bé, em refereixo als patis interiors de les illes de cases. Si els restaurem, podem convertir-los en autèntics paradisos verds. Personalment, recordo tot el tema de les mitgeres que s'han fet, la recuperació de petits elements del paisatge urbà, com és l'esgrafiat. Curiosament, no ho associo a res en concret. Ho associo, potser, amb la proliferació de bastides a les façanes de les cases. Ho associo a una molèstia. A veure, entenc que per netejar, restaurar, això és necessari. Dues coses. Per un costat, el que ha significat en quant a major pressi dels ciutadans cap a la seva ciutat, no? A mi la campanya Barcelona Posa't Guapa ha estat una de les campanyes que més he viscut. I per l'altre costat, la transformació física que, sens dubte, ha patit la ciutat. I em sembla que ha estat un claim publicitari de primer nivell que ha traspassat fronteres. Les façanes de l'Eixample, que eren destocades, que s'havien perdut, que tu no sabies ni els colors que havien, es recuperen. Les persianes de llibret, que s'havien perdut, que la gent posava tonteries, obliguen a recuperar. La campanya Posa't guapa, a la que va sortir, em va donar molt bones sensacions, especialment per la meva feina, perquè em dedico gran part a la restauració. La pretensió era justament operar un canvi que de totes maneres s'ha produït, i en alguns aspectes és molt positiu. Gràcies a tu. I a tu. I a tu. Gràcies a l'esforç i la il·lusió de tots els barcelonins. En realitat, han calgut forces anys, perquè amb l'envergadura que això ha pres i els resultats que ha tingut, es veiés que darrere aquest eslògan, que té un punt de lleuger, o de, per no dir de frívol, hi havia en realitat un pensament urbanístic, polític, en el millor sentit de la paraula, és a dir, cívic, també, d'un gran abast. A mi sembla fantàstic això, recuperar el que realment era essencial de Barcelona. No estem uniformant Barcelona respecte ni València, ni Madrid, ni Bilbao, ni París. Tenim la nostra ciutat. Però en volem complir molts més. Truca'ns i t'informarem. Barcelona, posa't guapa per molts anys. Per exemple, recordo el punt de sortida. L'any 87 va haver-hi la nominació olímpica. L'any 88, a principis del 88, en unes jornades en el Col·legi d'Arquitectes, plantejava allà, pràcticament a nivell de tertúlia, el fet d'estudiar quins colors tenia Barcelona. Per mi Barcelona és de color verd. Perdó, seria de color groc.
Seria groc de les valles, groc de les bastides, groc de les grues, perquè sempre estan obres i a mi em fa l'efecte que tota l'estona el color que més preval és el groc. I si no, el verd de les xarxes aquestes que posen davant de les façanes de les cases mentre les estan restaurant. No sé, suposo que, donat que les cases, amb la seva majoria, són d'un color així com si diguéssim gris fosc, doncs diríem que és un estat gris, la qual cosa tampoc és cap de mèrit. Jo també penso que és una ciutat gris, però trobo que és un mèrit. Ah, és el gris de la pedra, de l'Eixample, i també és blava, perquè la meva infantesa la ciutat no era blava, perquè no sortia al mar, però ara és una ciutat blava, també. Este es el protagonista, este es el mar. El protagonista de uno de nuestros proyectos más importantes, del mar y de Barcelona, dijo Verdaguer que Barcelona había perdido la corona, pero no el cetro. Que Barcelona seguia sent reina del mar. Jo, com que som de Mallorca, no se m'havia ocorregut mai relacionar Barcelona amb la mar. Per mi, la mar de Barcelona no existeix. Aleshores, quan es diu que Barcelona és una ciutat blava, a mi em sorprèn bastant. No se m'hauria passat mai pel cap una cosa. Que fa anys no tenia mar. No, i ara per mi tampoc, eh? No tenia mar? No tenia mar, hi havia però fàbriques. Però el mar està quan jo era present, petita, estava tot ple de fàbriques. Jo no ho veig. Per poder accedir al mar, havia que levantar la via del tren. Hace tres años llegamos a un primer acuerdo, el 14 de abril de 1983. Deixem enrere els 40 anys passats. Sentim-nos tots a casa nostra, vivint en convivència. Gaudim de l'autonomia tot mirant el futur amb il·lusió. Però què li passa a Barcelona que s'està degradant? Viu preocupada per mil problemes greus i urgents. Està com desil·lusionada. Es deixa anar, insensible. Menysprea molts records del seu passat. Ja no valora el respecte, ni l'harmonia, ni la pulcritud. Haurà perdut el seny. No funciona! Aquesta paperera no funciona! D'això no se'n pot dir un espai digne, ni un lloc d'esvergiment. No és un carrer, ni una plaça, ni un jardí. Ho vol ser tot i no és res. És la solució esperar anys i anys que altres cases esdevinguin runes i aleshores aquests forats es puguin urbanitzar degudament? Hi ha places a escala humana que podrien ésser claustres peatonals i han estat entregades al cotxe. Aquest és el cotxe fantàstic, aparco a tot arreu. Per mantenir Barcelona, tu ets molt important. Cal exercir una pressió política per descentralitzar el control de l'espai urbà, fomentant l'autonomia de barris i els canals de participació dels veïns a l'urbanisme. Jo entenc que la ciutat, jo crec que per si mateixa, per definició, és transformació. I que gràcies a que les ciutats es transformen, podem llegir la seva evolució en els diferents aspectes. Socials, econòmics, i com això es plasma en l'espai urbà i en els edificis. Aleshores, hauríem de ser capaços de poder saber conservar els episodis més importants de cada un d'aquests moments. I ser conscients de que no es pot conservar tot, perquè, a més, els edificis també per si mateixos evolucionen i els edificis canvien. Si poses guapa a casa teva, també la faràs més segura. Barcelona Posa't Guapa ens ha donat un impuls a tots els artesans que han pogut participar d'una manera o altra. I han pogut gaudir els artesans de mirar novament aquestes tasques que estaven fetes i poder participar-hi i poder manifestar, aportar la teva creativitat novament.
Barcelona és un color de... Ostres, de gust com fuig, que en dèiem abans. És molt, molt difícil. És, un, és gris ocre, bàsicament. I Pantone 468, aproximadament. Des del punt de vista cromàtic, és molt diferent a la que jo recordo de la infantesa i de la joventut, que era una ciutat gris, una ciutat apagada, una ciutat que, excepte l'època de Nadal, que recordo il·luminació, més aviat projectava una imatge decadent. No? Barcelona és de color blau cel brillant. Barcelona és de color verd i plata. El catàleg d'una ciutat ha de respondre a el que s'entén per patrimoni arquitectònic a cada un dels moments, o aquests altres conceptes que ara es van introduint com a paisatge urbà, que això és un dels mèrits que fa 25 anys la campanya del paisatge urbà va començar a trobar. Diguem, no només hem de deixar els edificis monumentals en bones condicions, els edificis de replè també han de tenir les façanes en condicions. Vam tenir la sort d'agafar encara el relleu de la darrera generació d'artesans. O sigui, 5 anys després o 20 anys després no haguéssim estat a temps. Ara sí que hem estat a temps d'aquest testimoni dels oficis artesanals, recuperar-lo. O sigui, molts restauradors han tingut que viure i veure com feien els artesans les seves feines per poder-les aplicar ells a la restauració. A la plaça de la Virreina anem a fer una glorieta, que és on va néixer el Blume, i per la importància que tenia, per l'essència que tenia per la ciutat aquest edifici, com per la complicació que tenia la resolució, va ser una feina que realment ens va agradar. L'edifici del seminari, que és un edifici atípic del que és l'Eixample, perquè és un edifici aïllat que ocupa pràcticament, bueno, que ocupa tota una illa, sempre havia sigut un espai absolutament desconegut, un espai que estava fet d'esquena a la resta de la ciutat. Tu baixaves pel carrer Balmes o passaves pel carrer Diputació i trobaves una tanca. Suposaves que allà darrere hi havia un món que no coneixies i no te n'enteraves de quasi res més. El projecte va costar moltes reunions, moltes hores, molts debats, moltes puntualitzacions. Potser per això, no? Perquè tothom vol ficar cullerada, tothom vol posar les seves opinions i els seus detalls, però va ser molt interessant i crec que molt enriquidor. Sant Pau, per una banda, és com el gran estimat i el gran desconegut per aquesta ciutat. És a dir, molt estimat per la gent que ha tingut això com a hospital de referència. Jo crec que amb aquest canvi que estem fent ara, la ciutat guanya un espai. I aquest edifici que estem serà tot auditori, sales de reunions, sales de conferències, sales d'exposicions, una biblioteca. Per tant, la ciutat guanyarà un espai, no?
A més, podrà passejar, podrà entrar dintre del recinte. Per tant, jo crec que en aquest moment, si alguna cosa fem, és recuperar el patrimoni i incorporar-lo en el que és la vida de la ciutat. No, el recinte històric estem fent un canvi d'escala. És a dir, això ara es dedicava a la salut de les persones, ara es dedicarà a la salut social. Aquí, bàsicament, hi havia disciplines mèdiques. En aquest moment sumem disciplines. Hi ha d'haver-hi sociòlegs, polítics, demògrafs, filòsofs, geògrafs, que d'una manera treballin una miqueta per aquests nous reptes de la societat. Les restauracions no passen desapercebudes. Totes tenen tothom, tots els ciutadans, hi ha un moment en què deixen de passar-li desapercebudes. I aquest moment és quan s'ha d'enfrontar amb la restauració de la seva façana. Tanta gent ens trobem que ens diu, escolta, jo vull que em restauri la meva façana, però com una que fa cantonada amb no sé què, amb no sé quantos. Diferents artesans de diferents gremis ens han conegut amb tasques comunes i han pogut participar uns amb els altres, han desenvolupat tasques que desconeixíem. És a dir, jo he pogut participar en col·laborar amb altres artesans, en fer tasques, i ells a la vegada han col·laborat amb nosaltres. En aquests últims anys, amb el redescobriment de la ciutat i en la ciutat que s'ha envellit i en la ciutat que ha sabut organitzar itineraris que són parts de la seva història, jo crec que sí que, ni que sigui per insistència, ha penetrat la idea que en aquesta ciutat tu et pots convertir en un analista de la teva pròpia ciutat i en un descobridor de la seva història. Well, I think the building we're standing in now, the Hospital Sant Pau, is probably one of the best examples. When it was still a hospital not long ago, people being treated here, but at the same time you can't deny the fact that it's a piece of art, stunning piece of art, but that goes for a lot of the buildings, a lot of the architecture. I think it's quite obvious. El tema de la mitjanera de la prosperitat, des del primer dia que va vindre en Pere Jaume, que ens vam veure al taller, crec que sempre ha planejat la idea de fer un homenatge a en Brossa, basant-se a fer un pas d'avall escrivint-ho, guixant-ho un guix amb una pissarra negra. Canvia, ven, ven, ven per aquí, ara aquí, jo aquí. Jo vaig estar present, treballant-hi, vaja, amb el muntatge, i a vegades se'ns feien les 10 i les 11 de la nit i aguantaven el soroll i baixaven després de sopar a veure els treballs. I va ser una cosa bastant agradable. Crec que van tindre bastant de feeling en la feina aquesta els veïns de la plaça. Este piso era interior, dábamos a tres patios. Pero ahora, con estas obras que nos ha hecho el ayuntamiento, da todo, o sea, por lo menos tres habitaciones me dan a la calle. Y claro, esto para mí es muy interesante. Primero, porque tengo mucho más luz. Segundo, porque no te ves entre cuatro paredes, te ves ya con vistas a la calle. Luz. La finalitat que s'ha aconseguit allà, jo crec que als veïns els hi ha d'haver agradat, perquè a part de dignificar la mitjanera, els hi ha obert uns espais de llum que no tenien, finestres, habitacions del bloc totalment cegues, i han vist la llum, han vist la llum. Además, la vegetación que hay. Este parque ahora está muy bonito. A veces no está muy limpio, pero bueno, ¿qué vamos a hacer? Hombre, imagínate que te pongan una plaza ahí. Antes que había tierra así, que todo era un barrizal, que lo que había no valía para nada. Lo que te hacía era para caerte, nada más. Había, aparcaban coches y luego tiraron un bar que quedaba ahí, lo tiraron y ya quedó todo. Pues mira, parece que son un señor que quiere alcanzar el cielo o algo así. ¿Puede ser? No lo sé.
A ver, vamos a cambiar, cambia, cambia, cambia. ¿Ves? Aquí. Y cuando llegamos aquí, al final, volvemos a empezar. De... Ay, Joan Brossa. Mira que lo pone ahí, lo leo todos los días. Ha estat un goig per mi col·laborar amb Barcelona, perquè Barcelona per mi és... Encara es compleix el que l'arquitecte Lluís Sert deia, que les ciutats s'han de fer pels homes i no els homes per les ciutats. Considero amb ell una persona de ciutat 100%. Li agradava molt, sempre anava caminant a tot arreu i és que tant li agradava que, bueno, pues que la farcida de quantitat de poemes visuals fet per ells i dedicats a Barcelona. Els gats, el mural, és una acció dins d'una acció més gran que es va fer de cara a intervenir artísticament en les zones més degradades del Raval. Quan vaig veure la mitgera, jo vaig pensar en un descampat. O sigui, era com si m'haguessin abatut, no? Un descampat, me l'haguessin posat en vertical, perquè hi havia herbes, hi havia relleus, era una cosa, era la mateixa visió que tens quan saltes la tàpia de darrere d'una fàbrica vella i trobes allò. Però vaig pensar que el que més s'hi escaia eren gats. En general, a Barcelona hi falta molta, o sigui, molta obra gràfica de carrer, no publicitària. Si miramos todos los grandes artistas, desde Keith Haring hasta Andy Warhol, trabajaron la ciudad y trabajaron el entorno urbano. Es muy importante saber encontrar un espacio que todo el mundo pueda disfrutar. Y esto yo pienso que es lo que permite a un artista pasar a la posteridad, ¿no? Barcelona ha fet el ciutadà. No és que estigui feta a mida del ciutadà, sinó que el ciutadà ha creat la seva ciutat. Ha anat encaixant peces del puzzle al llarg de la història i aquestes peces estan ben encaixades, consolidades. I tant que està feta pel ciutadà. Barcelona és caminable, Barcelona pots anar en bicicleta, pots córrer. És una ciutat molt, molt amable pel ciutadà i, per tant, aquí ens hi trobem molt a gust. És a dir, estic plenament convençut que una gran part de ciutadans són conscients de que la ciutat té uns valors, que el paisatge de Barcelona és un paisatge que mereix ser gestionat, no? De totes les ciutats que conec, és una ciutat còmoda, relativament còmoda. Sí, per tant, ara, si parlem d'equipaments, per exemple, que seria un tema, és una ciutat amb un transport públic mediocre. I això va en contra de la Talús. Crec que el ciutadà de Barcelona ha de tornar a recuperar autonomia, ha de tornar a recuperar iniciativa, ha de tornar a recuperar protagonisme, ha de ser actor una mica i una mica el protagonista de la seva ciutat, no? Això mateix. Agafes per aquí i llavors vas donant volta, i com que giren els dos, pues, és un problema. Ho treus i ho... I portem uns anys en què hem deixat que l'administració ho faci i ho solucioni tot, d'alguna manera, no? Jo crec que és al revés. El que li falta a Barcelona és la vida dels ciutadans, de que aquests es guanyin els espais i facin propostes i que aquestes propostes siguin les que avui expliquen Barcelona, no? Barcelona es sin duda, lugar a duda, una de las ciudades que más cuida el entorno urbano y es conocida como tal. París, Londres, Ginebra, Berlín son las ciudades que para mí son las ciudades que más han cuidado y cuidan el entorno urbano por evidentemente el mayor agrado de sus ciudadanos. El ciutadà de Barcelona, per regla general, té una relació molt intensa amb la seva ciutat. El ciutadà de Barcelona, quina cosa més curiosa, té com un dels temes predilectes de conversa la mateixa ciutat. Hi ha altres llocs on tenen com a tema predilecte de conversa el temps. Per tant, això vol dir que el ciutadà de Barcelona, a diferència d'altres ciutats del món, coneix bé la seva ciutat. I no hi ha dubte que en una època la coneixia bé perquè s'abocava al balcó.
El balcó és el lloc de la xafarderia, el balcó és el lloc on s'estén la roba, el balcó és el lloc on reposa solemnament la bombona de butano, on reposa la bicicleta de l'admirat i esforçat corredor. El balcó sembla una mica l'habitació dels mals endreços, que tanmateix, en lloc d'estar oculta, s'exhibeix al públic. Per tant, sembla lògic que tingui alguna petita crítica. Si el balcó, en canvi, tornés a ser aquell lloc d'intercanvi, aquell lloc de connexió del dins i del fora, i, per exemple, l'Ajuntament afavorís d'envellir-se des d'un punt de vista protojardinístic, diguem-ho així, o jardinístic en petita dimensió, a mi em sembla que la ciutat de Barcelona hi guanyaria força. Barcelona es azul, azul como su cielo, azul como el mar, azul como el Mediterráneo. No sé, jo no seria capaç de definir d'un color. Sí que és cert que hi ha un excés d'obra, però no dels edificis. A mi em molesta la quantitat d'obres a les carrers. Per mi Barcelona és la suma de moltes Barcelones. I, per tant, cada una d'aquestes Barcelones té un color diferent i em sembla, per tant, que no és un sol color, sinó que és la suma de molts colors. El pla del color neix de la voluntat d'uns quants que, en un moment determinat, arrel de la nominació olímpica de Barcelona l'any 87, ens plantegem totes aquelles restauracions que es tenien que fer de façanes a Barcelona es fessin dins d'una metodologia de recerca, de documentació i d'anàlisi de la nostra arquitectura i del seu cromatisme. De quin color és Barcelona? Blava? Abans sí que el color era, per mi, gris, bust, brut, fosc, estrany, no? Ara no m'atreveixo a definir de quin color. El blau és un dels colors que m'identifico més amb la Barceloneta, tant pel cel com pel mar. No sé, que segons quin tros de la part alta d'Horta, en el qual hi predomina el verd d'una manera absoluta. El tècnic té que acabar definint una única proposta de color. Aquella que més escau amb la història de l'edifici i amb la seva evolució en el moment actual. Probablement és aquesta mescla de vermells, ocres, grocs, probablement, però no per les obres, sinó les cases. Jo penso que han descobert l'esplendor de lo que era l'Eixample, que l'Eixample per mi té molta potència. Jo crec que Barcelona està plena de trucs. De més cal anar per l'Eixample i de tant en quant anar aixecant la mirada i veure els edificis, sempre veus coses noves, que si un esgrafiat que ha aparegut, una vidriera. La gent que visita Barcelona crec que sempre marxa amb un record agradable, un record d'una ciutat colorista, cosmopolita, amable, i bàsicament una ciutat arquitectònica. Una ciutat oberta, una ciutat dinàmica, una ciutat viva, que passa moltes coses, que es viu al carrer. I, per tant, això a la gent de fora és el que li agrada. Hi ha un bon símptoma, que és la gastronomia, que l'oli, el tomàquet, el pa, tot això que és tan arrelat a la nostra cultura, fa agradable, ajuda a fer agradable la vida a la ciutat. Crec que el caràcter del barceloní és un caràcter obert i la gent, vamos, la gent repeteix i repeteix. Jo estic segur que li agrada vindre a la ciutat. Et feliciten per viure en aquesta ciutat. Evidentment, ells no hi viuen tot l'any. Això és una cosa que és així. O sigui que diria que sí, que la percepció del visitant és molt bona, molt favorable.
Erasmus i ciclistes creuen que és una ciutat on tens alguna beca per passejar-t'hi lliurement com el passadís de casa teva. Aquesta confusió entre privacitat i espai públic la fa per molta gent, sobretot si és jove, extraordinàriament confortable, còmoda. És una ciutat, diguem que no fa por. When I first arrived here in Barcelona, the thing that caught my attention most was the energy of the place, of the people, of the streets and of the architecture, and of there's so many different types of buildings, so many different types of people, and there's just a real kind of buzz in the air and on the streets. Sí que és veritat que sovint som una mica provincians, o Barcelona queda una mica provinciana, però també això és una mica un encant, no? Por lo tanto, yo pienso que es una ciudad como nos gustaría encontrar más en el mundo, ¿no? Pero no hay muchas ciudades como Barcelona, y Barcelona ha sabido siempre transformarse en las distintas eras que ha atravesado desde que nació, y por lo tanto, yo pienso que es una ciudad que sabe adecuarse con sus tiempos. La plaça Francesc Macià hauria de ser com Piccadilly Circus o com Times Square. Aquí, en el seu moment, hi havia hagut molta publicitat, molt rètol lluminós que, mica en mica, s'ha anat perdent. Encara en queden uns quants, però em sembla que això forma part de la seva identitat com a espai ciutadà. Veig molta publicitat, però és que ja no me n'adono. Quan jo vaig en bicicleta o camino, m'agrada molt caminar. I realment, ja, per mi, ja forma part de la realitat. La publicitat és que arriba, forma part del guió de la nostra vida actual. N'hi ha massa, agòbia. Arriba un moment que de tanta que n'hi ha, tal vegada ja ni la veus. La publicitat al carrer, d'acord, traiem-la. A mi no me molesta, a mi m'agrada. A mi em fa certa gràcia. Però si la traiem, la traiem tota. I la de Barcelona també la traiem. Sí. No puc entendre una ciutat sense publicitat al carrer, i menys Barcelona. De fet, les ciutats de l'antiga Europa de l'Est eren ciutats sense publicitat, eren ciutats sense vida. Crec que la publicitat és compatible a l'espai públic i urbà sempre i quan hi hagi una racionalitat, hi hagi uns criteris d'ordenació darrere. Penso que Barcelona, en general, ha fet una tasca molt, molt valuosa en aquest sentit. Si t'he de dir la veritat, suprimir de la publicitat d'edificis que mereixen ser contemplats en ells mateixos sense cap afegitó, la resta de la publicitat, potser perquè és tan freqüent, ni es nota. Tenim la ciutat que ens mereixem, una ciutat cridanera, una ciutat estrident, una ciutat vasta, com els ciutadans, o la majoria dels ciutadans, que tendeixen a ser també cridaners, estridents, una mica vastos. També trobo que cada vegada n'hi ha més i, per tant, n'hi ha massa pel meu gust. Però he de dir que també trobo que n'hi ha massa a la televisió, trobo que n'hi ha massa als diaris, trobo que n'hi ha massa al metro, que n'hi ha massa als camps de futbol, que n'hi ha massa al Liceu. A mi depèn de les dimensions de la lona. No, però em sembla bé. Les campanyes de qui té més diners es pugui pagar la pancarta més gran amb una lona extraordinària enmig de Barcelona, a mi no m'agrada. Conceptualment, una de les obres amb unes façanes que es tapi amb una lona i s'aprofiti això com a suport de propaganda, que és eventual, a mi això em sembla bé. El que no em sembla bé és la propaganda fixa per tot arreu. No m'agrada la propaganda, però ni ara ni mai. No m'ha agradat mai. Pienso que una ciudad sin publicidad sería como un día de hoy sin sol, ¿no? Con lo cual, la publicidad hace parte de la vida, la publicidad hace parte de la animación visual,
Y yo pienso que hace parte también de los contrastes que una ciudad requiere para ser una ciudad de verdad y una ciudad cosmopolitana, ¿no? ¿Ens perjudica el turisme? Aquí hi ha una cançó de Gato Pérez preciosa que parla de les Rambles com un espai on podia trobar-se la meravella d'una barreja que sigui promiscua entre obreros i turistes. Ara només hi ha turistes. O sigui, a mi no m'importa que hi hagi turistes, però el problema bàsicament és tant que buiden la ciutat només perquè hi hagi turistes. Això és una mena d'anomalia que caldria d'una forma de recorregir. Jo estic horroritzada pels quioscos de la Rambla, pels nous quioscos de la Rambla. Imagina't. Abans teníem ocellets, i ara tenim una cosa metàl·lica on venen gelats, com si els barcelonins baixéssim a la Rambla a menjar-nos un gelat. Sí, sí, els barcelonins vegem o a passejar, o a anar a un lloc concret, o a comprar-nos un ocell o un peix. Ara ja no podem comprar. Anem a veure, hi havia uns pastissos típics de Barcelona, que ni els havia vist en la vida, i gelats. Es poden comprar jo no els he vist, però en tot cas, si tot el problema turístic el concentrem a la Rambla, ja m'està bé. Barcelona és un solapament de capes diferents, de col·lectius, de gent, de persones, de vivències, de cultures, que cada una troba el seu circuit i la seva expressió, i totes conviuen. Ara, què passa quan realment es vol fer de la ciutat un eslògan, es converteix en un parc temàtic, perquè d'aquesta diversitat se n'accentuen uns quants temes. El fet que hi veiem circular-hi autobusos turístics o persones retratant-la no vol dir que sigui un parc temàtic. El que sí que passa és que hi ha monuments de la ciutat de Barcelona que estan excessivament explotats. Jo he vist que tocant a la Rambla i, per tant, potser tinc una visió una mica diferent dels que viuen al costat de la Sagrada Família o els que viuen al costat del Camp del Barça, per posar dos exemples també molt diferents. Però potser sí que és veritat que podem caure en aquest problema. Bé, com a metàfora està molt bé allò de parc temàtic, però, a veure, no tota la ciutat ho és. Hi ha zones que sí, que ho són i que s'estan tornant perillosament. I el problema no és que siguin parcs temàtics, sinó que a sobre és un parc temàtic amb gent que hi viu i que aquesta condició d'empori turístic els hi fa la vida impossible. Això està passant molt al casc antic, per exemple. I després hi ha una altra cosa que a mi em molesta, que està relacionat amb el parc temàtic, és el lema aquest de la millor botiga del món. És clar que és una marca que, segons d'on es miri, es pot veure ben diferent. Ja que estem parlant en termes eminentment comercials, aquesta marca és diferent al turista que la paga que al barceloní que la cobra. De manera que és una mica, segons es miri, d'un costat o altre del taulell. En aquest sentit, Barcelona entraria dintre d'aquestes consideracions que es poden aplicar als grans nuclis d'atractiu de turisme massiu. Al final, yo pienso que la ciudad ha cometido bastante bien esa evolución del comercio de proximidad, esa construcción de grandes núcleos comerciales. Y yo pienso que cuando se compara con otras ciudades, y una vez más, dentro de una densidad urbana que es bastante única en Europa y en el mundo, yo pienso que Barcelona ha logrado conseguir y acometer esos proyectos con, yo diría, una imagen y una realidad muy positiva para los que la disfrutan y los que viven en la ciudad. Barcelona era una ciutat tremendament descentralitzada, era una de les seves grans qualitats. Cadascun dels seus barris tenia una fortíssima personalitat. Clar, amb la mesura en què les intervencions de paisatge urbà són homogenitzadores, finalment han acabat aconseguint que tots els barris s'hi semblen entre si. Sí. Com els pirulís són iguals, les paperelles són iguals, clar, tots els signes que haguessin pogut ser singularitzadors han quedat poc menys que esborrats en nom d'una actuació que el que busca per damunt de qualsevol cosa és l'homogenització. Però tu creus que pots parlar d'homogenització perquè les papereres siguin iguals de tota la ciutat? No, però... Tot és igual. No, no és veritat, jo sento que no.
Jo penso que les actuacions que s'han fet en campanya a Barcelona per Sant Guapa, i perquè ho conec, de Sant Andreu no tenen res a veure amb l'Eixample. Res a veure. La Barcelona del futur m'agradaria que fos una ciutat que poguéssim viure. Les ciutats han de ser per les persones, ha de ser pel ciutadà. Ha de ser, la ciutat ha d'estar propera a tu i tu has d'estar propera amb ella, has d'estar en contacte amb ella. Ha de ser una ciutat. És viva, ha d'avançar, però hem de viure nosaltres. Barcelona del futur l'imagino com una ciutat pensada per, pel transport lent, i per la gent que, des de la gent que camina fins la que va amb artefactes a pedals, per exemple, on la gent tindria els seus vehicles més ràpids fora de la ciutat, a viatjar. L'imagino també amb espais o amb edificis que permetin una certa sociabilització que s'ha perdut des de que han desaparegut els terrats com a manera de contacte entre els veïns. Per exemple, m'agradaria que Barcelona recuperés els terrats. O sigui, jo recordo de petit que sortia, jo vivia a Gràcia, en un edifici molt alt, i la nit de Sant Joan veies que la gent feia les revelles als seus terrats. Això s'ha perdut. O sigui, igual que hem fet algo que era increïble fa 20 anys, que era recuperar els interiors d'illa, per què no recuperem els terrats? M'agradaria, sobretot, que fos vista arreu del món com una ciutat que aprecia la cultura i aprecia d'on venim, amb les arrels d'on som, i que sigui un gra més de sorra l'espai de la Mediterrània, que crec que és el que ens caracteritza aquí a Catalunya. El toc artesà que ha tingut Barcelona, i la va tindre molt, molt intens a principis de segle, s'ha anat perdent, i ara, tal vegada d'un temps cap aquí, s'ha anat recuperant novament, perquè hi ha una sensibilitat molt forta a trobar novament l'essència de la nostra cultura. A la ciutat pensem que durant anys s'ha estat deixant de banda la prioritat dels oficis, de l'ensenyament del jovent, i clar, hi ha coses que, si es perden, quedaran a l'oblit i els nous no sabran ni que han existit. Crec que pel tema de restauració és una cosa vital que ens fa falta. A mi m'agrada més Nova York, perquè Nova York és un concepte de ciutat que em sembla que vindria molt bé a Barcelona, perquè és un concepte on el valor el té el conjunt. Ara parlo bàsicament d'arquitectura. El valor el té el conjunt. Hoy la competencia es mundial, tanto para las empresas como para las ciudades. Y yo pienso que Barcelona, si quiere seguir una de las ciudades referentes en el mundo, debe de seguir evolucionando tanto rápidamente como profundamente, ¿no? Adecuarse a los nuevos retos de esa sociedad del conocimiento y la información. Barcelona ens està passant al revés ja. És a dir, hi ha unes singularitats excepcionals, úniques al món, patrimoni de la humanitat, però aquest conjunt s'està esberlant. I aleshores comença, diguem-ne, a semblar-se conceptualment més a Dubai o a Xangai o a Singapur que no pas a Nova York, que fora el meu referent més culte i més a seguir. A mi em fa la feta que ha de ser una Barcelona que continuï podent explicar la seva història. Ha de ser una ciutat que incorpori els edificis o les tècniques més noves de cada moment, perquè, com he dit abans, això ja ha passat al llarg de la història.
A mi em sembla que és una ciutat que sempre ha interessat. D'altra banda, no s'oblidi que Barcelona recull la millor tradició de la Mediterrània, que és una tradició que es forja des de l'època dels grecs i els fenicis al voltant de petits nuclis o grans nuclis urbans. Barcelona és claríssimament la continuadora viva, sense talls, d'una història molt antiga que, afortunadament, encara avui podem captar i conèixer. Barcelona és no guapa, guapíssima. Home, sí que és veritat que de tant en quant fa alguna ganyota i no està tan maca, no? Però Barcelona és una ciutat maquíssima, preciosa. Barcelona és atractiva, una persona com les persones que han sabut evolucionar amb el temps, adaptar-se a cada moment, sense disfresses i maquillatges, i que realment quan diem que una persona és atractiva, tots ja li trobem un carinyo, no? Va, està de bon veure. No em sembla ni una ciutat extraordinàriament maca ni lletja. És una ciutat que fa goig, fa goig. És que Barcelona no és guapa ni lletja, és viva. I llavors, com que és viva, té tots els contrastos, no? I es modifica, i canvia amb les llums, amb les hores del dia, amb la gent que ocupa els espais. Barcelona és preciosa. Per mi, Barcelona és guapa. Barcelona és, sin lugar a duda, bonita, i Barcelona és, sobretot, distinta, no? Una de les coses que trobo que té més bones és considerar-la com a marca. Té una constitució immillorable.